Lliure directe Ràdio Clara i és hora de començar amb un nou espai de València, clara i transparent, espai realitzat per ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació. València Clara i Transparent és un programa produït per ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i dirigit per José Ignacio Pastor amb la col·laboració de Joana Jiménez junt amb moltes altres veus valencianes. Patrocina la Regidoria de Transparència i Govern Obert. Podeu seguir el programa en directe els dimecres d'11 a 12 en la freqüència 104.4 de l'FM i també en podcast i vídeo a través de les xarxes d'ACICOM i de Ràdio Clara. Ara comença València, Clara i Transparent. Hola, bon dia a totes i a tots els que ens esteu escoltant i també veient, perquè emitim també en vídeo en directe. Dir-vos que és un nou programa, és el tercer programa que fem de Clara i Transparent i enguany avui també volem fer-vos una crida a la participació de totes les entitats cíviques i socials, perquè d'alguna manera este programa va en col·laboració amb tots vosaltres per a tal de participar, perquè donar vida i donar veu a tot el que fem. Avui tenim previst tractar un xicotet sumari, que és el tema central del xerrem, que serà avui sobre la protecció de dades, un tema molt important en una societat oberta, i a la vegada també tindrem l'apartat del qui és qui, habitual, que en este cas tindrem Acció Cultural del País Valencià i també tindrem uns temes de l'agenda ACICOM, que vull dir que l'agenda ACICOM són temes d'ACICOM, però són temes també de la societat civil. Per tant, vos invitem a fer-nos a plegar les vostres convocatòries, agenda, activitats, crides, manifestacions, el que vulgueu. Per tant, així estem de nou. Efectivament. Doncs avui, la setmana passada no estiguérem perquè era festa, no? Aleshores venim amb moltes ganes i anem a parlar d'això, de dades obertes, a més de presentar-vos el qui és qui i l'agenda. I pense que les dades obertes, no sé què pensarà l'audiència, però és un tema del que estem molt desinformats, sobretot la gent major, i és un tema que hi ha que parlar, no? També estem així amb Carla. Sí, hola, bon dia. Doncs si vos pareix, comencem. València, clara i transparent. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Avui xerrem amb... Avui xerrem amb... Amb qui xerrem avui? Vols presentar-te tu? Bé, bon dia a totes i a tots. Soc Jordi Verdú Benavent, el delegat de protecció de dades de l'Ajuntament de València, i m'han convidat a aquesta sessió que tingueu així a Ràdio Clara i bé, en tot allò que puga aportar per a la ciutadania, doncs així estic jo. Tenim la sort de tindre nosaltres a Jordi Verdú Benavent, que és el delegat de protecció de dades de l'Ajuntament de València, i justament pensem que aquest tema és un tema molt interessant perquè la transparència en ocasions, inclús des de l'administració, se posen problemes per a dir que com està protegit les dades no se poden oferir. Això és de veres en algunes qüestions i en altres qüestions pot ser excusa de mal pagador. Però sobretot avui volem fer un aspecte divulgatiu d'un expert com és Jordi, que bueno, pues és el màxim representant el delegat de protecció de dades, com diu la normativa actual de l'administració pública valenciana més propera, la de l'Ajuntament, que s'encarrega de, ens va divulgar o ens va informar sobre quins són els drets que tenim la ciutadania i també algunes recomanacions en la nostra vida privada o en la nostra vida en relació amb les administracions i també
amb estos monstruos que n'hi ha avui en dia la tecnologia que capten les dades d'alguna manera a vegades un tant invasiva, no? I a la vegada també acabarem en algunes preguntes i algunes recomanacions per al món associatiu que també ens afecta a totes les associacions estos temes de normatives de protecció de dades. Efectivament. Aleshores, com comentava abans, no? La protecció de dades és un tema que per la ciutadania normalment és prou desconegut, sobretot perquè acceptem sense cap mena de filtre, no? Descarreguem qualsevol aplicació o inclús al compartir en les xarxes socials i no pensem en la repercussió o en els drets que tenim com a ciutadans, no? Aleshores, avui parlarem amb Jordi d'aquest tema. València clara i transparent. Ara mateix escoltes València, clara i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Val, doncs, Jordi, si et pareix, comencem amb aquest tema que estàvem parlant, no? El de l'àmbit domèstic. Anem a començar contextualitzant, no? Per a que la gent pugui un poc entendre els conceptes dels que estem parlant. El tema de l'àmbit domèstic, primer diré que per una banda tinguem drets que ens protegeix la normativa de protecció de dades com a persones físiques. Estos drets, bàsicament, els més importants són el que les persones que tracten dades nostres les tracten d'una manera lícita, que sigui lleial i transparent front a les pròpies persones. Això què vol dir? Que la gent que tracta dades, entitats que tracten dades personals nostres, han d'estar legitimades en alguna cosa. Aquesta legitimació pot ser el consentiment, segons els casos, o pot ser també l'existència d'un contracte que es vincula en l'entitat i permet el tractament de dades. Però també pot ser, sobretot quan se relaciona amb l'administració, l'interès públic o l'obligació legal en què se tracten aquestes dades. En fi, hi ha una sèrie... És a dir, té que haver una base per al qual l'administració pot tindre les nostres dades. L'administració, qualsevol entitat o professional que vulgui tractar les nostres dades, ha de tindre una base que el legitime això. Però, a més, ens han d'informar, d'ahir el principi de transparència i lleialtat en el tractament de dades, que vol dir que ens han d'informar quan arrepleguen les nostres dades de quin va ser el tractament de dades que van a fer, per a quina finalitat el van utilitzar, si és possible que hi hagi transferències internacionals de dades, en fi, una sèrie de qüestions, i a més s'han d'informar de quins són els nostres drets i com poder exercir aquests drets. Això seria un poc la base de tot aquell, diguem, el que diu la normativa de protecció de dades, els responsables del tractament han de complir amb tota aquesta sèrie de principis. Però què passa quan les persones tracten dades personals? El reglament diu que no s'aplicarà la normativa de protecció de dades quan aquestes dades personals que tracten com a persones estiguen dins de l'àmbit domèstic. La paraula domèstic pot donar peu a un concepte jurídic indeterminat i és molt ample, no? Podem dir que dins de l'àmbit privat, l'àmbit privat què vol dir? Que si jo tracte dades dels meus fills, fas fotografies, les tinc en casa i estic tractant dades, però aquestes dades estan excloses d'aplicació de la normativa de protecció de dades. Si jo, ara bé, si jo vaig a un festival del col·legi on grave l'actuació que està fent el meu fill o la meva filla amb altres xiquets i després s'agafa i aquest enregistrament el puja a una xarxa social en obert, al públic en general, allà estic tractant dades i ja he eixit del meu àmbit privat. Clar, ahí ja s'entén que estàs tractant dades de terceres persones que no estan dins de la teva família. Això hauria de tindre el consentiment de les persones, a més de que hi ha que aplicar una sèrie normativa com la llei de protecció jurídica del menor, en fi, una sèrie de qüestions que s'han de complir. Per tant, hem d'anar molt en compte en
si eixim d'aquest àmbit privat domèstic, que la normativa ens pot caure damunt i podem tindre responsabilitats. És igual que si jo poso un sistema de videovigilància en casa, ha de gravar sols des de casa, no puc gravar a la gent que passa pel carrer. Val? Exacte. I quins són els drets principals que tenim com a ciutadania en matèria de protecció de dades? En matèria de protecció de dades hi ha una sèrie de drets que són el dret d'accés a les dades que està tractant el responsable del tractament. És a dir, si nosaltres podem demanar les dades que estan sent tractades. Poden dir, per exemple, a l'Ajuntament quines dades personals meues s'estan tractant, o a una empresa en la que tingués un contracte amb ells i t'hagin informat sobre el tractament de dades, doncs tu tens dret també a saber quines dades s'estan tractant i per a quina finalitat estan tractant. Clar. Em recorda tota aquesta problemàtica que va haver amb el Cambridge Analytica, no? Que va ser quan va sorgir la preocupació general i es va posar a l'agenda mediàtica tot el tema de protecció de dades. No? Des d'ahir hem millorat, la gent està més informada. A veure, el que sí que tinguem a nivell d'Europa és la normativa més protectora de tot el món, a nivell de protecció de dades. Això també du alguns problemes a l'hora de la gestió de les dades perquè normalment, avui en dia en l'explotació de dades hi ha tendència a que existisquen transferències internacionals de dades. Val? Quan s'entén transferència internacional de dades? Quan la informació nostra és de l'àmbit de la Unió Europea. Què passa? Que és algo constant, entenc. És clar, si jo aquesta informació va a parar als Estats Units, a Singapur, el que sigui, hi hauria una transferència internacional de dades. Sí. I això hi ha que controlar-ho, perquè si no, això es pot disparar. Val? I està controlat, aleshores? No. Això és el que es pretén, però així tot sempre hi ha problemes. Clar. Sí, en l'àmbit domèstic, que dius que és la normativa parla de l'àmbit domèstic, però en el dia a dia constantment ens demanen dades. Anem al dentista, anem al taller de tal, cridem a una reparació d'un electrodomèstic i ens demanen dades. Sempre apareix ahí un xicotet punt que suposa que obliga la llei, dir, consentiment de les dades, tal. Clar, ens dona molta perea, m'imagine, a tot el món, m'imagine no, jo també ho faig, llegir totes les condicions, les clàusules i tal. Què ens recomanaries en aquest sentit respecte a això? A veure, sobretot el que miraria és el risc que puga donar peu el que jo estigui signant això. Val? Depèn de qui tingués al costat. Si és una APP que sabem que té un ús molt comercial i molt agressiu, jo en llegiria bé les clàusules, perquè a vegades no sabem les eines que són gratuïtes, entre cometes, si són gratuïtes és perquè van a explotar les dades. Per tant, en aquest cas jo llegiria bé tota la informació per tindre clar si autoritzo o no i si vull no utilitzar aquesta eina en aquestes condicions. Clar, o sigui, quan l'eina és gratuïta és que tu eres el producte, no? Que és el que sol dir. Te somets a la voluntat de l'empresa que siga, si és WhatsApp, si és Facebook o Instagram. I fins a quin punt ens pot perjudicar, no? Perquè jo personalment també ho faig moltes vegades, accepte aplicacions perquè si em tinguera que parar a llegir totes les condicions d'ús, igual se les dedicaria a la meva vida. Doncs poden utilitzar les teves imatges que tingues al mòbil i fer anuncis publicitaris en Singapur amb la teua imatge, per exemple, o la dels teus fills. És un exemple, val? I això ha arribat a ocorrer, entenc. Clar, en aquest sentit, el telèfon mòbil, que és un aparell molt intel·ligent, sobretot l'smartphone, que portem a la bolxaca o al bolso, no? Quines serien les precaucions o recomanacions o quins són els casos que més s'han destacat respecte a això? Hi ha molts supòsits, però la utilització de xarxes wifi en obert són perilloses. Entre altres coses perquè poden accedir a la informació que tinguem. Una persona que tinga un mínim de coneixements informàtic pot accedir als nostres telèfons i si no hem tingut precaució de tancar les sessions d'algunes eines de compres, per exemple, ens podem veure en la sorpresa de que algú ha volgut agafar cupons regal d'Amazon, per exemple,
perquè tu t'has deixat oberta la sessió de comprar en Amazon. Aleshores, és recomanable que no sols tanques la sessió, sinó que cada vegada que fas una compra lleves les dades de targeta bancària i no les deixes ahí, perquè se te pot oblidar i deixar la sessió oberta i tindre després alguna sorpresa. És a dir, que en aeroports, en estacions, el propi Ajuntament que dona wifi oberta en molts llocs, és un perill perquè altres que estan connectats a la mateixa xarxa poden aprofitar i connectar el nostre aparell. Hem de prendre precaucions per a l'ús d'aquestes xarxes. Jo no dic que no s'utilitzen, sinó precaucions de protegir més l'smartphone per a evitar que qualsevol persona pugui accedir a informació que siga confidencial i que pugui derivar en conseqüències. Jo volia preguntar-te, tornant al tema de les xarxes socials, perquè compartim imatges, sobretot els joves, per exemple, avui en dia en totes les xarxes socials pots fer-te el teu usuari privat o deixar-lo obert. Tu penses que deixant-lo privat ja et lleves la problemàtica de protegir les teues dades i les teues imatges perquè... Tot depèn d'aquest àmbit privat el nombre de persones que hi hagi. És dir, tu pots tindre contactes controlats o tindre molts contactes, alguns d'ells que no saps ni qui són. Sí, o sigui, depenent bàsicament dels seguidors que tinguis. Clar, aleshores, si tu poses en aquest àmbit privat, però la gent que hi ha seguint no la tens controlada perquè inclús alguns ni es coneixes, és perillós. És perillós difondre dades personals en aquest grup. Ara, si tu tens un grup controlat, estaries, diguem, encara dins de l'àmbit privat o domèstic. Però una vegada ja, diguem, si és una persona que té molta relació social i té molts contactes, a partir d'ahir la cosa ja pot ser que te trobes en algun supòsit que no es considere actuació privada o domèstica. Per tant, o sigui, simplement en el fet de tindre més o menys controlat els seguidors o els amics que tingues dins d'una xarxa social, ja estàs menys exposat. O sigui, ahir, en aquest cas, per exemple, en l'empresa d'Instagram, encara que tingues tu el teu grup privat en els teus amics, sí que pot accedir igualment a les teues dades. Sí que... Clar, Instagram sí, i WhatsApp i Facebook. Jo el que sí recomano és l'enllaç que vas posar de vídeos de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, on es fan recomanacions per a protegir la privacitat en totes aquestes eines que estem parlant, en Instagram, WhatsApp, Facebook, i és recomanable que la gent accedisca a aquest enllaç i pugui veure aquests vídeos perquè d'aquesta manera podem protegir molt més tot allò que fem. Podries donar un parell de recomanacions puntuals, vull dir, les que més puguen ser útils a la població en general? Sobretot és un tema de configuració de la privacitat, és dir, molta gent no entra en la configuració de privacitat de les eines i ahir hi ha que marcar molt bé si publica sols el contacte, si publica una sèrie de qüestions que s'han de revisar abans de fer qualsevol activitat. Dir-vos que, com sempre anunciem, després tindreu l'enllaç a tots els programes en diferit i també un apartat per a saber-ne més, que tota la documentació, enllaços, guies, etc., que Jordi ens està facilitant, es tindreu a l'accés perquè és molt interessant i, clar, en un programa no podem tractar tot en profunditat. Jo ara voldria reorientar un poquet les preguntes, aprofitant que tenim el delegat de protecció de dades així. N'hi ha una sèrie de drets que ens llevaria tot el programa a explicar, però el dret a l'accés a el que hem comentat abans, Joana, dir què sap l'Ajuntament, quines dades té nostres, el dret de rectificació, el dret de supressió, el dret d'oposició, el dret a la limitació del tractament, per a què se pot utilitzar, el dret a la portabilitat de dades, etc. Sí que ens consta que l'Ajuntament té un espai en la seu electrònica on hi ha una sèrie de formularis per a poder utilitzar. Com podem trobar això? A aquest espai hi ha que entrar en la seu electrònica i en les matèries que hi ha en la seu electrònica seleccionar la de relació amb l'administració.
i a partir d'ahí s'obre un desplegable on n'hi ha un apartat que és protecció de dades i ahí estan tots els procediments creats específicament per a poder exercir els drets que en l'àmbit de l'administració pública solen utilitzar-se. És a dir, el tema de la portabilitat dins de l'administració pública s'aplica menys, està més pensat a nivell d'entitats privades, però bueno, els que hi ha ahí, i a més està el procediment per a formular reclamacions en matèria de protecció de dades, ja que la llei de protecció de dades habilita no sols fer reclamacions davant l'agència, sinó davant també del delegat de protecció de dades de la corporació que siga. Molt interessant i vos animem a utilitzar aquest apartat, no? I ara, un altre vessant que creguem molt interessant és la part del món associatiu. És a dir, tenim associacions, este programa parla molt d'això, moltes vegades les associacions no contenen massa mitjans personals ni econòmics i a vegades és un món això de la protecció de dades. Què recomanaries a una entitat, a una associació per a que complisca realment en la protecció de dades? A veure, com a entitats, en el moment en què tractem dades, bé siga de persones associades o bé siga de persones interessades en rebre informació de les activitats que fa una entitat, hem de complir amb una sèrie de requisits. I aquests requisits és aquells que s'exigeixen a qualsevol responsable del tractament. La llei no diferencia entre associacions i administracions públiques en aquest sentit. Per què? Perquè hem de fer les coses d'acord amb la normativa i hem de procurar que adopten les medides tècniques i organitzatives en l'entitat per a protegir tota aquesta informació. Per tant, hem de ser conscients que som responsables del tractament d'aquestes dades. Hem de ser conscients que per a tractar aquestes dades hem d'obtindre el consentiment de les persones respecte a les quals tractem les dades. Hem de informar a aquestes persones també del tractament de les dades i hem d'intentar utilitzar eines que ens donen certa garantia quan estem relacionant-nos amb aquestes persones. Partint d'això, puc estar complint la normativa en uns mínims. Altra cosa és què puc fer en la utilització d'eines o si jo puc utilitzar, per exemple, el WhatsApp per a relacionar-me amb els associats o per a relacionar-me amb la ciutadania. Per exemple, és una qüestió que avui en dia tota organització utilitza WhatsApp. Per exemple, per a efectes de fer un butlletí informatiu, el que es diu newsletter, ahir, primer que res, s'han d'inscriure les persones. A ser possible s'han d'inscriure mitjançant una eina segura. Que WhatsApp és segura? No, una eina segura d'inscripció, a vegades s'utilitzen... Newsletter era. Sí, però a través de WhatsApp, no? Per a millor inscriure't a un newsletter, a millor fan ús d'un formulari Google Forms, per exemple. Clar, és que ahí estem ja utilitzant una eina que ja replega dades. Clar, això vull dir-te. Però a efectes del que és una vegada ja s'han inscrit, que a més han de signar el consentiment per a poder fer això, i a més hem de garantir també que és igual de fàcil donar-se d'alta que donar-se de baixa, jo puc difondre informació de les activitats que fa l'entitat a aquestes persones que s'han inscrit. Però com ho faig? Creo un grup de WhatsApp o faig una llista de difusió d'informació? Moltes entitats, inclús alguna pública, ha arribat a crear grups de WhatsApp inclús sense obtindre el consentiment. El grup de WhatsApp, el risc que té és que tots els que estan en el grup tenen les dades de tots els que estan ahí i poden inclús interactuar entre ells. Per tant, no és recomanable fer l'ús de grups de WhatsApp per a aquestes coses. L'altra qüestió és les llistes de difusió. Ahí sí tu pots enviar llistes de difusió i ahí la gent no té accés a la informació de cada un dels que està subscrit. No, anava a dir que normalment aquestes llistes, aquestes newsletters es fan a través del correu electrònic, no? Sí. Vull dir, els grups de WhatsApp realment... Però també es fan en grups de WhatsApp, s'ha arribat a fer de tot, i llistes de difusió també, és a dir, tu pots crear una llista de difusió
inclús n'hi ha administracions públiques que estan utilitzant el WhatsApp per a llista de difusió, perquè és una eina més pròxima. Com en ajuntaments de poble, en el meu poble es fan això. Sí, però alguns ho han fet com a grups de WhatsApp. Com a grups també, hi ha hagut alguna que altra sanció per part de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades per utilitzar el grup i no haver obtingut el consentiment, per exemple. I altres alternatives podrien ser aplicacions com Telegram o Signal, que tenen més protecció, estan més cifrades, no? I a vegades inclús no tens accés a les dades personals dels altres usuaris. Sí, hi ha eines que tenen més protecció. En tot cas, WhatsApp també ha creat WhatsApp Empresa, i aquesta eina sí que, diguem, pots tindre una possibilitat de comunicar amb els teus clients, amb els teus associats, en certa seguretat. El problema està en quan hi ha interacció a través d'una eina com WhatsApp, perquè la interacció pot produir-se bé en converses, pot produir-se també adjuntant documents que puguen dur dades personals, i ahir sí que en aquesta interacció estàs ja sotmès a la política de privacitat de WhatsApp. Clar. I aleshores una cosa és jo difonc i envia informació, i altra cosa és que si ja n'hi ha una conversa, ahir WhatsApp ja té més participació. Clar, és un tema complicat, perquè al fi estem exposats dia a dia i ens fa falta aquestes eines per a la nostra socialització actual. Aleshores és complicat com fugir d'això. Per exemple, comentaves del cas del newsletter, que fa falta demanar una autorització per a la subscripció, però clar, el que és l'efecte de signar, no tot el món signa, l'únic que pot fer és rebre un correu dient que accepta la subscripció, més que res perquè tu podries subscriure a un altre, entonces que el correu. Això és vàlid? El consentiment requereix una acció afirmativa. És a dir, si tu pots, en el correu, si s'identifica adequadament la persona i confirma, és a dir, si aquest correu el tens en el teu llistat de gent que està, per exemple, associada, és a dir, has de comprovar que efectivament qui està consentint és qui és. I aquest és el problema, és a dir, en el moment en què tu pot fer això una altra persona suplantant la personalitat d'una altra. Sí, però bueno, si el correu electrònic és el que vas enviar al newsletter, se suposa que qui contesta des d'aquest correu és el que és l'interessat, no? Val. Bueno, pues jo crec que ha sigut molt interessant. Jordi, mos queden moltíssimes preguntes, però mos quedem sense temps, com sempre. Dir-vos també que la gent que està escoltant mos podeu fer aplegar preguntes, encara que avui no puguem contestar-les per temps. El delegat de protecció de dades té un sistema també de poder consultes a través de la seu electrònica o a través nostre podem fer-lo. T'agraïm molt la presència i un tema tan complicat, no? Molt bé, gràcies a vosaltres i res, quan necessiteu alguna cosa més ja sabeu. Molt bé. Sí que ampliarem en diferit, tindreu en el blog del programa tota la informació i per a saber-ne més. Moltes gràcies. A veure, qui és qui? Bueno, un dia més iniciem esta secció, el qui és qui, i un programa més recorde en què consisteix, i bàsicament és la secció en la que donem a conèixer entitats que treballen pel bé comú. Així que a continuació posarem un vídeo d'una associació molt interessant, però igualment convidem a totes aquelles associacions que vulguin donar-se a conèixer que contacten amb nosaltres. Recorde que el nostre correu és claraitransparent@gmail.com i posarem en marxa la gravació d'un vídeo que parle de vosaltres i de la vostra activitat. Hola, soc Toni Gisbert, secretari de la Junta Directiva d'Acció Cultural del País Valencià. Acció Cultural és una entitat que té més de 50 anys de vida i que té aproximadament 4.000 socis valencians i valencianes, i la nostra missió té bàsicament dos punts, la nostra funció. Un és el de la promoció de la llengua i la cultura pròpies del poble valencià, és a dir, de la llengua, però no només a base de diguem-ne, actes estrictament culturals, sinó actes de sensibilització, de mobilització. Ens interessa tot allò que siga fet en valencià i de la nostra cultura. I després hi ha una segona línia, un segon bloc, un segon eix estratègic importantíssim per a nosaltres,
que és la defensa dels drets civils, és a dir, de les llibertats i de la democràcia. L'acció cultural està també molt, diguem-ne, marcada per com va ser la transició al País Valencià, una transició molt complexa i molt violenta, i encara perdura una certa feblesa d'aquesta democràcia al País Valencià, com veiem, per exemple, en els fets del 9 d'octubre del 2017. Per tant, llengua i cultura, d'una banda, i drets civils i llibertats són els dos grans eixos que marquen aquesta associació. Tenim 4.000 socis i la nostra activitat, bàsicament, el que intenta és en cada moment identificar quin és el punt que ens pot servir de palanca per a fer un salt endavant. En els anys 70 era fonamentalment la idea de que en algun moment hi hauria escola en valencià i calia, per tant, preparar el professorat, i vam crear el centre de Carles Salvador, que va formar 10.000 professors i professores en valencià, de tal manera que quan es va aprovar la llei d'urgenciament es va poder aplicar perquè hi havia aquest professorat. Els anys 80 va quedar molt marcat el tema del projecte de l'accés de la llengua als mitjans de comunicació públics, ràdio i televisió, i vam fer tota la campanya de l'arribada de TV3 i Catalunya Ràdio al País Valencià, i per tal de que l'aleshores Canal 9 fos exclusivament en valencià. Els anys 90, que va haver un canvi de cicle polític amb l'arribada del PP, van ser uns anys de gran mobilització ciutadana, manifestacions, creació de la xarxa de Casal Jaume I. A partir del 2000, amb la creació del Centre d'Octubre en la ciutat de València, ens marquem com a objectiu que la ciutat de València i l'àrea metropolitana ha d'exercir de capital i ha d'assumir, per tant, aquest projecte de llengua, cultura i valors de progrés i de país. I, evidentment, ara, enguany, comencem un cicle, un curs, que està marcat per les eleccions municipals i autonòmiques de maig. I, per tant, l'acció cultural que es planteja és com podem col·laborar per a renovar i consolidar aquest cicle de canvi social i polític. I, per tant, tota la nostra activitat, tota la nostra mobilització anirà destinada, orientada a la mobilització particularment de la gent jove, dels sectors que són partidaris d'aquest projecte de llengua i de país, però també d'aquest amplament d'aquesta base a l'entorn d'aquesta idea de valor i de progrés i de país. I, per tant, estem preparant un curs de molta activitat, de molta mobilització, per tal de presentar un projecte de política lingüística i un programa de política cultural que és el que voldríem que poguera desenvolupar un nou govern, i tot un treball de creació d'aliances i, per tant, de diàleg, de reunions, de treball, per tal de crear un teixit associatiu. Nosaltres som molt conscients de que hi ha molta més gent i, per tant, tota aquesta gent hem de crear una certa xarxa que tinguem capacitat de fer possible que aquest programa de política lingüística i política cultural, en definitiva són els dos àmbits que Acció Cultural entén com a que són els del seu àmbit de treball, puguen ser la base per a un nou govern valencià i un nou impuls en aquest cicle de canvi social i polític. Perquè vull acabar amb un missatge en positiu. El País Valencià ara mateix és un exemple en positiu. En un context europeu d'emergència de l'extrema dreta, el País Valencià des del 2015 és un dic de contenció de l'extrema dreta i és també un exemple positiu de que es poden fer polítiques favorables a la majoria social, favorables a la cultura i a la llengua. I hem d'aprofundir en aquesta línia i crear complicitats i xarxa social per a fer-ho possible. Moltes gràcies, Toni Gisbert, secretari d'Acció Cultural del País Valencià. Dir-vos que, des d'ASICOM i Acció Cultural venim treballant en col·laboració, creant aquestes aliances i sinergies. Mantenim un conveni de col·laboració des del 2018 i, en concret, per exemple, avui aprofitem per dir-vos que se fa la cloenda del Festival Cinema Ciutadà Compromès, està vesprada, en la beneficència, i, per tant, a partir de les 6:30 estaran les portes obertes i és un festival que des de quasi el principi hem comptat amb la col·laboració d'Acció Cultural. Acció Cultural és una de les entitats més vives que n'hi ha al país i, per tant, vos animem també a tot el món a fer aquesta presentació de visibilitat que Carla vos estava recordant abans també de participar i donar a conèixer què és el que feu. Què és avui el que s'emet en ASICOM? Perquè ahir va ser el cicle de gènere i feminisme, que va estar molt bé i molt complet. Avui realment és la cloenda, que és el lliurament dels premis. N'hi ha un premi del públic i n'hi ha premis també d'un jurat d'alt nivell
que a totes les audiovisuals que han passat al llarg del festival, avui serà el lliurament dels premis en un acte no podem dir de catifarrotxa, perquè diguem que el festival no és de catifarrotxa, però també volem reconèixer el paper d'aquesta gent que ens ajuda fent audiovisuals a pensar, repensar la nostra societat i buscar alternatives per a la millora. Totes són contingut, per això de compromès i valencià del nostre entorn. Per tant, avui és un acte festiu. Doncs vos esperem aquesta vesprada i ens comenten que tenim una cridada ara. Sí. Pues abans de la cridada se mos ha anat ja el delegat de protecció, intentarem contestar i si no se la derivarem. Exacte. Hola, bon dia. Hola, buen día. Mira, no es el otro tema porque me considero con poca formación como para poder hacer una pregunta. Imagínate, soy un nivel de usuario tan bajo que me costaría mucho haceros una pregunta entre ya, diguem, ¿no? Vale, anem a veure. El tema está en que yo soy vecina de Benimaclet y nuestra asociación de vecinos hace una semana, yo creo que fue el día 10, igual estoy equivocada, había por lo visto había alguna colaboración que se pensó que se hiciera con vosotros, con las personas de ACICOM, y enviasteis, o sea, facilitasteis unos cortos sobre medio ambiente para que se pasaran en la asociación. ¿Es así? Como estoy diciendo? No te puc dir perquè enguany he sigut director del festival 7 anys i enguany no sé jo. Si vols te prenem nota de la qüestió i te ho aclarim, però anem mal de temps. Pero verás, la cuestión es, vamos, yo pienso que vosotros, la trayectoria que os veo yo, porque la otra vez cuando hicisteis programa y esta vez que os he podido volver a escuchar, pienso que profundizáis un poco más en las cosas y a mí me pareció como muy pobre, dijéramos, de aportación, simplemente llevar los cortos, que por cierto eran muy buenos, pero es una pena porque no hubo, simplemente como si dijéramos, los prestasteis a la asociación, se visionó allí, pero no había nadie quizás con preparación suficiente para sacar el provecho a esos cortos. O sea que el visionament... Prenem nota de la suggeriment perquè és habitual contar o invitar a les persones que han fet l'audiovisual i inclús a experts, no en totes les ocasions. Aprofite per convidar-te i dir-li a Javier, el president, que és amic, que esperem la vostra aportació per al Qui-Esquí, presentar-vos com a associació de veïns. Ja m'imaginava, no sabia que teníeu amistat, però bueno, això suposava jo que en algun moment... Lo que passa és que jo ahí estic més com a veïna que com a integrant de la Junta. Pues gràcies i tenim que deixar pas a altres coses que se mos va el temps. Gràcies. Exacte. No. Fes-nos aplegar el teu telèfon, si vols, a través del WhatsApp o a través del correu electrònic i te contestem, te passarem con la direcció del festival i te contestarà o atendrà aquest suggeriment. Moltes gràcies. Documentals. Adéu. Eva, salut. Val, doncs, anem a continuar amb l'agenda CICOM, no? Les organitzacions socials valencianes ens presenten a l'agenda CICOM. L'agenda de CICOM. L'agenda de CICOM, que, com comentàvem abans, no és que siga de tots els actes que fa CICOM, simplement és el nom, però vos presentem l'actualitat valenciana d'oci gratuït i d'oci per la cultura i per l'empoderament de la ciutadania. A més, recordar que en el propi Twitter cada setmana teniu un fil en el que vos presentem tota l'actualitat d'oci de València i jo crec que és interessant de seguir. I vos animem a que mos envieu les vostres convocatòries, iniciatives i demés. Anem a veure ara un vídeo de presentació de dos projectes en els quals està directament implicat a CICOM i que són per als propers dies. Per tant, preneu nota que semblen dos grans iniciatives interessants i obertes a tot el món. Bon dia novament, així en l'espai d'agenda de CICOM,
activitats que desenvolupa l'Associació Ciutadania i Comunicació. Tenim novament a Carles López Cerezuela, que és el secretari d'ASICOM, i que, a més, porta una sèrie d'activitats molt interessants, com és un pròxim curs gratuït de monitor en oci digital. Bon dia, Carles. Bon dia, Francesc. Quin és el contingut d'aquest curs gratuït de monitor en oci digital? Quina és la seva filosofia? En este cas, lo que fem és com si fos una assignatura o una especialització del curs de monitors de temps lliure, que dura 2 vesprades. La idea és que l'oci digital, i quan parlem d'oci digital, bàsicament estem parlant de videojocs i de xarxes socials, és a dir, tot el món sap que els adolescents i els no adolescents diguem-ne, estan produint tant jocs, estan jugant a videojocs, però també estan produint productes en les xarxes socials de vídeo. I continguts diversos en format audiovisual, però sobretot adreçats a les xarxes socials. Exactament. Val. El monitor de temps lliure habitual és una persona que està especialitzada en, diguem-ne, el temps lliure exterior, el temps lliure de carrer, el temps lliure de natura, el temps lliure del que siga. Però n'hi ha una parcel·la creixent d'oci interior que, diguem-ne, nosaltres volem abordar de manera educativa i amb una perspectiva social i no exclusivament empresarial. O amb tecnologia. Això, a la meva generació, jo ara mateix tinc 50 anys, li sobta i pràcticament el que vol és, quan envia els fills a un campament, el que vol és que estiguen a l'aire lliure i que toquin el menys possible el mòbil. I això jo no dic que no estiga bé, però que dic que en aquests moments n'hi ha un gap, un buit, un espai fosc, que és, si les famílies no tenen competències tecnològiques per ensenyar a consumir xarxes socials i gaming, bàsicament, productes tecnològics i digitals, i en la formació institucionalitzada, l'escola, l'institut, tampoc li ho han ensenyat, algú haurà de canalitzar aquesta domesticació tecnològica des d'un punt de vista més social. A vegada que sorgeix una nova tecnologia, n'hi ha un conjunt, un segment poblacional que és apocalíptic. Nosaltres estem en la línia integrada. La tecnologia està ahí, és un instrument que tenim al nostre abast. En el meu cas, jo he de dir que la tecnologia ha canviat la meva vida. L'accés que jo tinc a possibilitats creatives com a mal dibuixant, per exemple, són meravelloses, a capacitats creatives relacionades amb l'audiovisual, amb la música, amb la memètica, amb la diversió, amb el que siga. Les possibilitats que ofereix són meravelloses i les hem d'aprofitar, i vaig a caure en el tòpic i vaig a dir que és només una ferramenta i que, per tant, n'hi ha que ensenyar a utilitzar la ferramenta. Entonces, va assistir, diguem-ne, adolescents que ja han passat els 60 anys? Sí, no, se pot entrar. Està oberta a qualsevol persona. Molt bé. És presencial perquè requereix una interactivitat enorme. En aquest cas, el que ha fet el plantejament formatiu soc jo, i jo no deixo de ser una persona de 50 anys amb la perspectiva d'una persona de 50 anys. Per tant, el que volem és constituir una cosa que jo crec que és el futur de la formació, que són les comunitats d'aprenentatge. Correcte. La realitat és tan complexa i tan diversa que cadascú, des de la seva perspectiva d'edat, de gènere, de formació, d'itinerari formatiu, d'interessos, té alguna cosa a aportar. Fem un intercanvi d'informació entre les diverses persones, no és una lliçó magistral, farem unes conclusions, evidentment, però anem a aprendre uns d'uns altres. Molt bé, perfecte. Doncs resumim el curs gratuït de monitor en oci digital per a especialistes en consum responsable també. Serà oferit per Carles López Cerezuela a l'Espai del d'Octubre, Centre de Cultura Contemporània,
el divendres dia 21 i el dimarts dia 25 d'octubre entre les 5 i les 9 de la nit. Inscripcions obertes a formació@sicom.org i també al telèfon 644 395 365. Molt bé, Carles, doncs serà tot un èxit, segur, este curs, perquè serà magnífic amb tot el plantejament que tens de novetat. Molt bé. Salut i moltes gràcies. Esperem que sí. Vinga, salut. Moltes gràcies per esta aportació a l'agenda. Vos animem perquè el Carles López Cerezuela és una màquina en aquest sentit i dir-vos que cada vegada més s'imposa el que sentireu a partir d'ara dir molt, l'AMI, que és l'alfabetització mediàtica informacional, que és bàsic per a poder empoderar a la ciutadania. Un empoderament ciutadà que és que la gent jove, però la gent adulta també, hem de saber utilitzar les eines digitals per a ser més lliures, qüestió que normalment sembla que quasi anem al revés. I sobretot l'aportació d'aquesta de que moltes vegades els majors no tenim coneixements suficients i passa amb el professorat, passa amb les famílies, passa els pares, les mares, les ties i per tant cal una introducció a aquesta alfabetització mediàtica informacional que a més la recent llei de comunicació, la Llei General de Comunicació Audiovisual d'Espanya, del mes de juliol aprovada, ja parla de la necessitat d'incloure això. Estem treballant molt, també vos diguem que dimarts i dijous la Universitat Jaume I està organitzant uns diàlegs interessantíssims sobre alfabetització mediàtica, que són gratuïts per a inscriure't. Entreu directament en la càtedra, que és la càtedra de UJI i Radiotelevisió Espanyola, que són uns diàlegs de màxima interès. Ahir mateix estava la directora de Radiotelevisió Espanyola en la Comunitat Valenciana parlant d'esta qüestió. Res més i animeu-se a participar en esta oferta interessant que ens fa SICOM dins de lo que seria el consum responsable també avui en dia. Molt bé, doncs tenim així novament a Joan Lloret, president de SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i a més director del Cineclub Acció Documental Plus. Joan Lloret, bon dia. Bon dia a tots. Voldria que ens presentares quina és la pròxima projecció que teniu prevista en este mes d'octubre per al Cineclub Acció Documental Plus. Bé, la propera projecció, que es diu Rebellion, és una pel·lícula britànica que és del 2021, en la qual són dos directores la que dirigeixen la pel·lícula i tracta sobre el moviment anticlimàtic tan estès i que cada vegada va a més per tot el món, amb la qual mostra tota aquesta mobilitat i tota aquesta revolta que n'hi ha en diversos països, Anglaterra, Alemanya o inclús així, que també a poc va estenent-se i en la qual va mostrant-se tota aquesta lluita que està fent-se per tal de combatre tot aquest canvi climàtic que sembla que no va menys, sinó que va a molt més. Serà el 25 d'octubre, com hem dit, i se projectarà no sols a València capital, sinó a ciutats com Alcoi, Alacant, Elx, Pedreguer, Gandia o la Vall d'Uixó. Vull dir que és una pel·lícula que arriba ja actualment a 8 ciutats valencianes i pense que tindrà una repercussió important per tot el que representa el moviment climàtic. Perfecte, Joan. Doncs, com sempre, tota la programació a el web de SICOM, a Associació Ciutadania i Comunicació, a sicom.org i també a les xarxes socials. Exacte. Tot això perfecte. Apareixerà cronològicament i puntualment tota aquesta informació, igual que tots els ponents que participaran en una xicoteta trajectòria de tot el que han fet respecte a aquest moviment concretament anticlimàtic. Molt bé, Joan Lloret, moltes gràcies, bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ens presenten un tema d'actualitat immediata i molt interessant, que és el canvi climàtic i l'acció directa i la lluita directa contra les institucions que al fi i al cap impedeixen que aquest canvi climàtic es veja mitigat amb accions reals que tracten de rebaixar la contaminació, de fer una ètica més responsable dins de les empreses i que no siga tot un greenwashing i un màrqueting i quedar bé, i que siguin accions reals.
i realment és un documental super interessant. Jo he tingut la sort de poder veure-lo un poc en abans i a més em consta que hi haurà una persona de la pròpia organització, que Extinction Rebellion al fi i al cap és una organització internacional, o sigui, està en molts països, malgrat que el documental està enfocat més en Londres, però hi haurà una persona presentant i segur que és de gran interès i que apreneu un munt de coses en aquest documental i vos farà un clic, vos ho assegure. Això serà el dimecres a les 18 i podeu veure més informació en la web d'Asicom i bueno, no sé si estaria bé que farem una mena de resum, no?, de totes les activitats per si algú s'ha perdut. Bueno, sí, hem tingut alguns elements d'agenda molt interessants. Podem recordar que tenim el curs, o taller d'oci digital, que es començarà el dia 21, que podeu entrar també en la pàgina web d'asicom.org, que també teniu un telèfon per a poder apuntar-vos, que és el 6... el telèfon és el 644 39 5365. A aquest telèfon podeu apuntar-vos de manera totalment gratuïta i parlant també en el tema d'avui de la protecció de dades, no?, que va també enfocat al tema digital i a l'àmbit digital i també és una cosa molt interessant i a més gratuïta, no? I teniu un correu també, el correu de formació@asicom.org, que és on podeu inscriure's, bé per telèfon o per ahir. Vos recordem el tema que estàvem dient ara, Joana, que el dia 27, és a dir, dimecres de la setmana que ve, no? No, és el dia 25, és el dia 25, perdó. O el 20... És el dimarts, el dia 25 és el dia que se fa la projecció de Rebellion. Teniu en la pàgina web d'Asicom també un xicotet d'informació sobre inclús el tràiler de la pel·lícula, la direcció i un poquet la sinopsi, i per tant, i també tindreu anunciat les persones expertes que donen testimoni de la seva lluita diària. I també vos diguem per a seguir en diferit o els pròxims que queden, dimarts i dijous, solen ser els diàlegs sobre l'AMI, alfabetització digital, que teniu que entrar demaneu a Google UGI, Càtedra Radiotelevisió Espanyola, i ahí teniu la informació, tant per a inscriure-vos que és l'enllaç que és gratuït per a poder-lo seguir en online, i també podeu accedir a les gravacions de les anteriors sessions, unes tot un grup de sessions en maig i un grup de sessions que estan produint-se ara. I que, a més, bueno, pues, tinc que dir-vos que vam inaugurar en un debat entre el president del Consell Audiovisual i jo mateix sobre l'AMI, molt interessant. Pense jo, igual és un rotllo. Segur que és superinteressant, estic segura. Doncs tota aquesta informació la recollirem també en xarxes socials, que Carla ens recorda quins són els nostres @. Sí, el nom del programa. Estem a Twitter, Instagram i Facebook amb el nom del programa Clara i Transparent. Exactament, ens podeu buscar ahí, veure totes les novetats i estar al dia, que per això estem així, no? Efectivament. Pues res més, fins el dimecres vinent, que sí que tenim programa. A les 11 intentarem, com sempre, estar. Avui hem començat una miqueta més tard, alguns elements tècnics, i bueno, pues mos seguireu també en xarxes socials. Sí, podeu seguir-nos, com acaba de dir, en Twitter, Instagram i Facebook amb el nom del programa València Clara i Transparent. Gràcies. Salut.